I el nou col·legi de Sant Ferran no estarà construït per al curs que ve. El president del Consell de Formentera ha assegurat en una entrevista concedida a IB3 que les obres començaran a finals de l'any que ve. Un centenar d'alumnes continuaran estudiant a barracons a l'illa mentre no es construeixi aquesta escola. Si els tràmits administratius ho permeten, a finals de 2017 s'iniciarien les obres. A partir de donar-se llicència, el govern de les Illes Balears haurà d'iniciar tot un procés de licitació. Jo espero, i ens agradaria molt, que a finals del 2017 aquestes obres poguessin estar iniciades. Un altre cavall de batalla a Formentera és limitar o establir una taxa d'entrada de vehicles. Intervenen diferents administracions. Dins l'estat espanyol no trobam cap exemple de gestió d'aquest tipus de taxa o d'impost que limiti l'entrada de vehicles a un lloc, en aquest cas a una illa com es Formentera. El mateix passa amb l'ordenació sobre fondeig. L'objectiu és arribar a regular-lo en tot el litoral. La triple insularitat, que també pateix l'illa, és un altre dels temes importants. Al marge de fer un nou règim especial, perquè pràcticament el que hi ha fins ara no s'ha aplicat en la seva major part, que sigui d'aplicació i que aquestes subvencions per transport de mercaderies siguin una realitat. També s'espera signar el conveni de carreteres. No tenim previst quan i com i amb quina quantitat podem firmar aquest conveni, però sí que és una demanda urgent que hem fet tant en el govern de les Illes Balears com en el Ministeri de Foment. El que arribarà abans és la reforma integral dels Pujols. Una part de l'ecotaxa podria anar destinada a aquestes feines.